Mallorca i els últims 7 també novament corrent. Res marcaran aquest xiulet oficial i tenim ja la sortida en marxa. Mira com corre! Mira com es marxa! Primer 5 hores ja! Aquesta qüestió és... Sota Renko! Vamos! Les basculetes, entre les boxes, agafant la seva bicicleta, ben xula, posen el casco, es preparen, s'equipen i encararan aquests 300 metres. El més motivats de la casa. Quina il·lusió fa veure, les cares de concentració que posen. Alguns, com deia, mirant els participants d'on estan, que els quiero ver, estan més concentrats a veure on esteu, que la corre ells. És el molt de música i amb animació, 3 més minuts. ¡Supercampe a tope! Muy bien. ¡Vamos! Despacito. Ahora para allí. Para allí, muy bien. ¡Ole! Muy bien. En 10 minutitos foto con... Què t'ha agradat, Els millors aplaudiments als Boiara!